El moment que vivim és greu. La pandèmia de la Covid-19 està provocant conseqüències socials i econòmiques a moltes famílies i petites empreses de la nostra ciutat. Des d'Igualada Som-hi estem convençuts que en aquests moments és quan cal més que mai capacitat d'acord i oferir solucions i no problemes. Això és el que hem fet amb el pressupost de l'any 2021, condicionant, aprofitant que el govern està en minoria per introduir polítiques del nostre model de ciutat. Hem aconseguit impulsar una targeta de compra local per les persones que es troben sense feina i alhora beneficiar el petit comerç. També hem aconseguit impulsar la primera fase de la construcció dels pisos d'habitatge públic municipal de lloguer assequible que han d'anar destinats a famílies que tenen dificultats per tenir una vivenda digna. I hem aconseguit també accions en mobilitat verda i sostenible en la lluita contra l'emergència climàtica, aparcaments segurs per bicicleta en alguns punts de la ciutat, augmentar la pacificació del centre amb una prova pilot al carrer L'Arena i al carrer de Sant Pau i convertir de manera definitiva la Rambla de Sant Isidre en un espai per vianants. Treballem per Igualada.